L'Audiència de Palma jutja des d'avui l'exconseller de Mates, Josep Joan Cardona. La Fiscalia li demana més de 20 anys de presó i l'acusa d'haver-se apropiat de milions d'euros públics a través de contractes falsificats. Cardona ho nega. En el cas Escala, cèlebre per la capsa de Colacao plena de diners, també jutgen l'exdirectora del CDI, Antoni Ordines, i l'exdirector general de Promoció Industrial, Kurt Vian. L'exconseller de Comerç, Indústria i Energia en l'època Mates, Josep Joan Cardona, s'enfronta a 21 anys de presó i una multa de 7,5 milions d'euros acusat de 7 delictes de corrupció. La Fiscalia considera que és el cap d'una xarxa per embutxacar-se fons públics del Consorci per al Desenvolupament Econòmic de les Illes, el CDIP. Ell ho ha negat avui davant la sala. ¿Se muestra usted culpable de estos delitos que los que le acusan? Declaro ser inocente. ¿Perdón? Declaro ser inocente. A petició de la defensa de Cardona declararà com a testimoni el balde de Manacor Antoni Pastor per provar d'aclarir si es varen malversar o no més de 8 milions d'euros de diners públics en contractes amb empreses per fer promoció de les Balears. 15 dels 17 imputats han reconegut les acusacions de la Fiscalia. El darrer, l'exdirector general de Promoció Industrial, Kurt Vian, antic mà dreta de Cardona, que en un escrit presentat avui mateix admet haver cobrat comissions per concedir contractes. Diu que sabia que es manipulaven els expedients administratius per beneficiar un grup d'empreses i fins i tot assegura que ell personalment va entregar 5 sobres amb 20.000 euros cada un de comissions a l'exconseller Josep Joan Cardona. Fruit de l'acord de conformitat a la Fiscalia, aviat li rebaixen la petició de pena de presó de 20 anys a 5 anys i 10 mesos pels atenuants de col·laboració i reparació del dany. També l'exdirectora del CDI, Antoni Ordines, ha pactat. La propietària de la capsa del Colacao, on es totjava més de 200.000 euros enterrats al jardí, reconeix els fets. Sí, señoría, acepto los hechos y acepto las penas. Ara Fiscalia demana a Ordines just 4 anys de presó per haver col·laborat. A la seva esposa, la cantant Isabel Rosselló, que contractà actuacions amb el CDIP, li demanen 1 any i 9 mesos. El judici continuarà demà a l'Audiència de Palma. La caixa de Colacao, enterrada al jardí de la casa d'Antoni Ordines en 240.000 euros en metàl·lic, va esdevenir tot un símbol de la corrupció a les Illes Balears. La mateixa Antoni Ordines, aconsellada pel seu advocat, Eduardo Valdivia, indica a la policia el lloc exacte on havia enterrat la llauna amb el doblers, entre flors i hortalisses, al seu xalet de Pòrtol. Estoy escribiendo un libro que se va a llamar La canción del Colacao y que seguramente a muchos les va a sonar. Aquestes varen ser les primeres paraules d'Antoni Ordines quan sortia després de 2 mesos de presó preventiva. Me encuentro serena y tranquila. Sortia en llibertat sota fiança de 100.000 euros. Té moltes ganes d'arribar a casa nostra, abraçar la família, els amics i veure el meu canet, que fa estona que no el veig, i també la senyora. Aquell 2 de desembre de 2008 també abandonaren el centre penitenciari de Palma la parella d'Ordines, la soprano Isabel Rosselló, i l'exdirector general de Promoció Industrial del govern, Kurt Vian. ¿Me ve mal? Sí, yo creo que estoy bien, gracias. ¿Estoy bastante bien? Sí. ¿Cómo se pasa ahí dentro? No lo sé. ¿La habéis probado alguna vez? No. Pues mira, no se pasa muy bien. El cas obligà a dimitir el seu cap l'exconseller de Comerç i Indústria, Josep Joan Cardona, però sens dubte aquest procés serà per sempre recordat com el cas de la caixa de Colacao.